Per molts de vosaltres no cal que presenti. Licenciat en Economia i autor de molts llibres que posen en cara de judici a l'actual sistema econòmic i els impactes que tenen a les nostres vides. El senyor Caris m'està una miqueta preocupat perquè em preguntava que no sabria si el tema de l'hospital i la sanitat sanitària en si el dominava gaire. Ens ha explicat que, en tot cas, voldríem una xerrada, general i si poguéssim solucionar algun tipus de dubtes, doncs preguntar-li. Molt bé, Pablo, doncs, gràcies. Gràcies per haver-me convidat a venir aquí. Sempre m'agrada anar als llocs, a les xerrameques, però, com que deia el Pablo, d'una manera especial m'agrada venir aquí, perquè m'hi recordo i me deixo un llet meu. Per tant, és un hospital, amb el que hi tinc una mica d'incubació familiar. Això farem venir aquí i així, aquí, de seguida. Sí que em feia por, certament, poder parlar de temes, no dels temes laborals, perquè no em puc haver de res, però quasi podeu fer un poc i després, però el tema que es pugui haver sentit. De manera que, a diferència del que fa la segona part, m'he fet una petita xuleta de temes sanitaris dels altres, de l'estat del benestar, els que parlaré més endavant, ja penso que no puc parlar sense saber-ho, però aquí sí que voldria parlar de quatre o cinc coses que crec que afecten la qualitat del servei sanitari i que s'han produït els darrers anys vinculats a una reunió. La tres. Què vas fer? Fent de més intervencions quirúrgiques, però en la pública han baixat.
les derivacions cap a centres i llibres, ja ho he dit, disminució dels centres d'intensa primària que estiguin oberts 24 hores. M'ha tocat anar a Mataró, m'ha tocat anar, no sé si a Caldes, no sé quins altres pobles, en trobades sobre aquesta casa mare, perquè tenien serveis que eren oberts les 24 hores, ara els han tancat, i aquell que viu amb un poblet ja no tenen els serveis, n'han d'anar a vegades 30, 35, 40 quilòmetres lluny per ser assistits durant les hores de, en què el cap està tancat. És un altre problema. Però, escoltant, s'han tancat també, paral·lelament amb això, diferents serveis d'urgències que s'acabaran en conseqüència. I potser una cosa que ara, aparentment, a Catalunya s'ha pogut resoldre, però que és un veritable escàndol, que era l'exclusió de l'atenció sanitària en els sense papers. Això jo penso que és un escàndol, que és per processar i dur a la presó el ministre de Sanitat i tot el president del govern que van ser capaços de perdre aquesta detenció, que és absolutament inhumana, el fet de no tenir papers, no donar residència. Ja hi ha Catalunya, és una esforç una mica, però hi ha altres autonomies que ho han patit. Què passa? Doncs mira que al cap i a la fi moltes d'aquestes problemàtiques deriven d'un finançament inadequat de la sanitat. Ara es van aprovar els pressupostos de la Generalitat l'any 2017, alegrament se'ns va dir que el pressupost pujava uns 3 o 400 milions d'euros respecte de l'any passat, i si els números no fallen, aquest any tindran 8.800 milions en tot el Departament de Salut. 8.800 milions us diré una dada que val la pena que ho tenim present. Això és exactament la meitat del frau fiscal que fan a Catalunya. Els empresaris, els banquers, aquestes empreses les que anem cada dia. La més important fraudulenta de tot Catalunya i d'Espanya es diu Apple, i l'anem nosaltres a protegir comprant l'iPad, l'iPod, l'iPad i l'iPod. Tota aquesta gent, aquests, i els d'Alfara, i els del IKEA, que són uns altres grans estafadors, tots aquests estafadors d'impostos, continuant per un dels més grans estafadors, no sé si aquest periodista que estava aquí, encara o no, encara m'ha entrevistat ara fa un moment. Ha marxat, ha marxat. Ha marxat. M'ha dit, aquest que va dir, ha sortit la notícia de que el Santander compra el Popular. Suposo que sabeu que fa 3 setmanes 22 inspectors d'Hisenda es van plantar a la seu central del Banco de Santander per revisar els seus comptes. Immediatament, 9 directius van ser processats per frau fiscal. Ara fa un any va morir amb olor de multitud un senyor que es diu Emilio Botín, conegut com el gran banquer d'Espanya. 16 processos judicials criminals de Brasil per frau fiscal. El Banco de Santander és un banc delinqüent, delictiu, constantment. Ja no parlo després de les males jugades que fa en Eric de Tir, que fa aquí i que fa allà. I ara, aquest banc estafador i delictiu encara és molt més gran. Jo penso que té una part molt important de responsabilitat en la caiguda de les caixes d'estalvi de Catalunya i ara encara vol dominar més el mercat de l'estat. Doncs, evidentment, aquests cometen frau fiscal. Doncs, entre el Santander i l'IKEA i el senyor Amancio Ortega i els de l'APE i tots aquests, només a Catalunya, fan un frau fiscal que és aproximadament d'uns 18.000 milions d'euros a l'any. I la sanitat catalana té un pressupost de 8.700 milions d'euros a l'any. Digueu-ho a tothom, que els fraudulents són dues vegades més grans que el pressupost de sanitat. Penso que aquestes dades s'han de conèixer, perquè si no, no farem res. I nosaltres, com un xeies, anem al Fara, anem a l'IKEA, comprem l'Apple i participem d'aquest sistema, que després diem que no volem. Ho fan malament els de dalt, i ho fem malament nosaltres, perquè no ens rebel·lem davant d'aquesta situació. Potser soc massa radical, potser m'he fet vell, però el que mateix penso que aquestes coses s'han de dir i s'han de saber. Bé, què més passa? No cal que us digui que els vostres sous no s'han mantingut a l'alçada, si és que ho estaven, que no ho estaven, doncs no s'han mantingut a l'alçada. I tenia la gent que es dedica a la cura de les altres persones insatisfeta amb el seu sou, amb la seva manera de tenir condicions laborals, és quelcom que pot repercutir en mal de salut
de la gent. Evidentment, tampoc s'ha treballat prou la medicina primària, el servei d'atenció directa, i finalment acabem aquí a Gran Valló, que mira, en aquesta casa us veu com a la Luna, que és una medicina hospitalària al 100%. Poca medicina preventiva, poca medicina d'atenció primària, i immediatament tots cap a l'hospital, abans de dir al Pablo, urgències és una bogeria, tots cap a urgències, coses d'aquesta manera. Això és la petició que em vaig fer, sense saber res, només per atendre una petició d'un hospital, perquè si vas allà has de dir una cosa, i si vas a una fàbrica de reumàtics has de parlar dels reumàtics. Però jo no hi entenc. El que sí que volia dir ara és alguna cosa al respecte del que li vaig dir a ell, que m'agradaria que es posés en el títol de la xerrada, que era la condició general d'un estat del benestar. Aquest estat del benestar, com vosaltres sabeu, va sorgir amb força, sobretot a la fi de la Segona Guerra Mundial. Hi havia per un costat el record de la crisi de l'any 29, hi havia per l'altre costat allò que en deien la por al comunisme. Ahir vaig sentir una conferència i m'agrada molt. Diu, l'únic bé que va fer el sistema comunista era fer por al capitalista. No perquè el comunisme es fos ben brillat, perquè ja sabeu que es pot anar molt a l'estalvi de companyia, allò ens fa por, totalment. Diu, però l'únic bé que va fer, diu, és que feia por. I com que feia por als altres, aleshores els altres van començar a base de la creació del que de mica en mica es va generar com a estat del benestar. Bé és cert que Alemanya, que Gran Bretanya, que els països nòrdics ja havien tingut primeres mostres de l'estat del benestar. Però a llocs com l'estat espanyol això es va generar bastant més tard dels altres països i va anar prenent cos a determinades atencions que el govern fa. És la de la sanitat, però hi ha assegurades que també hi ha altres fonamentals, com pot ser l'educació, com pot ser les pensions, com pot ser l'habitatge, com pot ser els serveis socials, etc. Què fa falta? Que perquè un estat del benestar funcioni, l'estat ha de tenir mínimament ingressos suficients i despeses encertades. Té el govern espanyol, i parlo del govern espanyol, abans de parlar una mica del català, però ja sabeu vosaltres que les qüestions financeres a Catalunya són més aviat miserables i per tant hem de parlar de quins pressupostos té el govern central. Ingressos molt i molt limitats. Algú em diria, això vol dir que cal augmentar els impostos? La meva percepció particular és que sí i que no. Que hi ha impostos que són escandalosament baixos i s'haurien de pujar, l'impost sobre el benefici de les empreses, l'impost sobre els interessos del capital, l'impost sobre el patrimoni, l'impost sobre les successions, sobre les herències. Tots aquests impostos, jo crec particularment que s'han de pujar. Però també us diré que em penso que no és el moment de pujar altres. Per què? Perquè manant qui mana, si ho pugen, ho pujaran mal. Recordem quina va ser la darrera pujada d'impostos que es va fer el govern del PP, ho recordareu, l'IVA cultural, que quan anem a comprar un llibre, en lloc de carregar-nos un IVA del 4%, ens el carreguin del 21% al 23%, i que si anem al teatre ens passi el mateix. Que els impostos s'han de pujar, sí, però que més val que no els pati el PP, també. Per tant, què vol dir? Que hem d'esperar una mica per poder-los pujar. Per tant, si els impostos s'han de pujar, però resulta que no els podem pujar, què hem de fer? Una cosa que insinuava en el punt anterior. Senzillament, cobrar-los. Cobrar-los. Això és important. I per cobrar-los hem de saber quan són. Què és el que la gent no paga per poder demanar-ho. I el que la gent no paga, no sé si heu fet un petit càlcul abans, són, a tot l'estat espanyol, abans de dir que Catalunya, uns 90.000 milions d'euros a l'any. Això no ho dic jo, això ho diu el sindicat d'instructors d'Hisenda, que va avaluar quin era el frau fiscal a Espanya. I ara fa dos anys, per tant la xifra potser ha quedat una mica de darrereta, va dir que ells ho avaluaven amb 90.000 milions d'euros. Què són 90.000 milions d'euros? Fem una petita comparativa, si estem parlant de l'estat del benestar. El primer element de l'estat del benestar es diu pensions. Què suposa en el govern espanyol el pagament de pensions? Jubilació,
dignitat, orfandat, llarga malaltia, pensions o contributives. Total, segons els pressupostos de l'Estat, 115.000 milions d'euros a l'any. Escolta, si recuperéssim els 90.000 del que va fiscal i els apliquéssim a pensions, l'increment de pensions en un any podria ser del 80%. Déu de dret. Aquest any, per mi, ha sigut el primer any de pensionista. Vaig treballar fins l'any passat i aquest any ja sóc pensionista. I el mes de gener em van enviar una carteta molt amable que em deien: content, comença l'any, veiem pujar la pensió amb un 0,25%. Endavant. Per tant, imagineu-vos, entre el 0,25% de millora que ens fan de les pensions i el 80% que podríem fer, evidentment, si apliquéssim les pensions al front fiscal, hi ha una diferència més que considerable. Cal erradicar el front fiscal. I per erradicar el front fiscal caldria saber quin se'l fa aquest front fiscal. Abans ho he dit ja una mica perquè m'he citat i ho he dit abans ara. No. Quin se'l fa? També ens ho diuen els inspectors d'Hisenda. En primer lloc, nosaltres. Els ciutadans del carrer també han d'assumir les nostres petites culpes. Algú em dirà, en fem poc. Sí, en èpoques de crisi s'entén. Potser també és justificable. Potser sí, potser no. Però en tot cas el fem. Què vol dir que el fem? Que el dia que anem al dentista i mai s'hi ha volgut fer-nos una factura, que el dia que el dentista no es carrega l'IVA, que el dia que fem una, jo què sé, una classe particular i ens la paguen i no la declarem, aquell dia ens agradi o no ens agradi, estem fent frau fiscal. Poquet, sí, acceptable, potser també, que no et fa mal la consciència, potser també, però el fem. Per tant, els primers que fem frau fiscal som nosaltres. Qui més fa frau fiscal? Ho he dit, els bancs. Per descomptat el Santander, però no només el Santander. Ara fa cosa de 3 anys va haver de dimitir tota la cúpula directiva del Banc de Bilbao, tota ella, perquè es va descobrir que des del president fins al darrer conseller tots ells tenien milers d'euros amagats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimán, a les Seychelles i més a saber. Per cert, ara abans d'entrar parlant amb el Paulo d'allò tan famós, de la forquilla salarial, que és una reivindicació vostra, els directors cobren molt, els treballadors cobren poc. Però atenció, el Banc de Bilbao Biscay, la forquilla salarial, va de 1 a 650. De 1 a 650. Aquest, per tant, Banc de Bilbao, Banc de Santander, però la Caixa, el Banc Inter, el Sabadell, tots exactament igual, tots. Només se salvaria allò que si després ja tens un poc una mica, que ara s'ha posat de moda dir la banca ètica, però això ja ho seria una mica pel final. Grans bancs, grans estalvis. En segon lloc, grans empreses. Les grans empreses espanyoles estan concentrades en allò que s'anomena, com bé sabeu, l'IBEX 35. Segons la llei d'impost de societats anònimes a Espanya, les empreses a final d'any dels beneficis obtinguts han de pagar el 30% d'un concepte d'impost de societats. He llegit un informe, no de l'any passat, perquè encara fa pocs mesos, de fa 2 anys, què van pagar de beneficis les societats de l'IBEX 35. El 12%. Van estafar el 18%. Més de la meitat del que havien de pagar d'impost de societats ho van enganyar. De vegades, fent directament frau fiscal, o de vegades fent allò que s'ha posat de moda dir una elusió fiscal, que no és un delicte, estrictament parlant, però que és posar el domicili a Luxemburg o a Irlanda o on sigui, perquè d'aquesta manera pagues segons la legislació de Luxemburg o d'Irlanda i pagues una mica. Més de la meitat del que hauríem de pagar de benefici solar. Grans empreses. I sobretot, ja ho he dit abans, les que més s'han apuntat per aquest tema són les empreses de les noves tecnologies de la informació i de la comunicació, que aquestes mouen descentralitzades d'un lloc a l'altre del món, sense cap. I en tercer lloc, qui més fa frau fiscal? Les grans fortunes. En el nostre cas, començant per la més gran fortuna espanyola, que com vosaltres sabeu, està en mans d'un senyor de Galícia que es diu Amancio Ortega.
ara fa pocs mesos, i encara més, ara fa dos anys, el senyor Amancio Ortega va ser elevat als altars. El que ho dirà es va morir? No. Es va morir la seva primera senyora? Ell no. Però ell va ser elevat als altars, perquè amb un acte de generositat va fer un donatiu de 20 milions d'euros a Càritas, que ara em penso que l'han enviat a mi. I la gent diu, però escolta, és una germaneta de Déu, això on anem a parar? Creu-t'ho, creu-t'ho. Primer, quina desgravació fiscal hauria de rebre el senyor Manuel Ortega a canvi d'això, inclús potser superada el donatiu. En segon lloc, hi ha una revista nord-americana que es diu Forbes, que cada any publica quina és la gent més rica del món. Ja fa bastants anys que el senyor Manuel Ortega ocupa sempre el tercer lloc de la llista. El primer lloc l'ocupa aquell famós informàtic nord-americà que es diu Bill Gates, que tots sabem qui és des de fa temps. El segon l'ocupa un mexicà que es diu Carlos Slim, parèntesi, accionista número 1 de la Caixa, tanco parèntesi. I el tercer, el senyor Amancio Ortega, amb un patrimoni de 66.000 milions d'euros. Escolta, si tu fas un donatiu de 20 milions d'euros, ets generós, però si tens un patrimoni de 66.000, vol dir que la teva generositat suposa 1 per 3.000 del que tu tens. Està bé? Finalment, si llegim els diaris del mes de setembre de l'any 2013, veurem com la Hisenda Pública Espanyola estava perseguint en el senyor Amancio Ortega per una norma frau fiscal, com a mínim de 30 euros. Conclusió, ho he dit abans, però no em canso de repetir. No posessin mai els peus a Zara, mai els peus a Massimo Dutti, mai els peus a Inditex, i de passada, encara que no sigui, mai els peus a Mango, mai els peus a Veretot, mai els peus a moltes llocs de l'estat. Hem de ser conscients d'aquesta. No es paguen els impostos. Per grans bancs, per grans empreses, per grans grups. Però, esclar, per poder mantenir un estat del benestar, fan falta les dues cares de la moneda. Per una banda, ingressos, i per altra banda, despeses. I la pregunta és, gasta bé l'estat espanyol? Jo penso que si aquí som 30 persones donaríem 30 opinions diferents de com gasta malament els diners l'estat espanyol. Em limitaré a dos exemples. Primer, el rescat bancari. Crec que no m'equivoco perquè m'he revisat les xifres diverses vegades. El rescat bancari a Espanya ha suposat a l'erari públic espanyol una despesa 60.000 milions d'euros. 60.000 milions d'euros. Déu-n'hi-do, la quantitat. Sí que hi ha altres despeses també injustificables. Ara podríem dir perquè hi ha un AVE que va de Cuenca a la CETE i puja 3 passatgers, podríem dir coses de l'estat. Però, això crec que ho és important, algú dirà, home, no, aquests 60.000 milions de rescat bancari eren inevitables, perquè si no hauria anat al banc, no ens hauríem pagat, hi hauria hagut una escandalera, un pànic generalitzat, i què passaria? No passaria res. Perquè, com probablement sabeu, els clients estan protegits, i fins ara ho han estat, pel Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya disposa d'allò que es diu el Fons de Garantia de Dipòsits, segons el qual, si tu tens diners en un banc i aquest banc va malament, el Banc d'Espanya et garanteix fins als primers 100.000 euros que tinguis en el banc. Algú em dirà, i si tinc més de 100.000? Jo li diré, és que en tens molts. Però, de totes maneres, sempre em pots posar 100.000 en un primer banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i automàticament el Banc d'Espanya ja també ho deixi 300.000. I ho ha fet? I tant, ho ha fet. En aquesta sala deu haver-hi més de 2, més de 3, més de 4 persones que en el seu moment tenien el compte a Catalunya Caixa o potser fins i tot de Bankia. Catalunya Caixa i Bankia van anar pel pedregat. Però tothom ha cobrat fins un dia. Perquè encara que ha anat allà i qui li ha pagat és Bankia o Catalunya Caixa, qui li pagava de debò era el Banc d'Espanya a través d'ell. I en canvi aquí hem rescatat els bancs per salvar impresentables personatges estil Miguel Blesa o Rodrigo Rato, o coses possibles. Però feu una mica d'història. El primer banc que vam salvar, aquesta època, perquè ja el segle XIX ens vam salvar, ara vull dir, aquest moment actual, històricament era la Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha.
que era petitonet i que només ens va costar 3.500 milions d'euros, comparats amb els 30.000 que ens posen banca, és poca cosa. Però per què la Caixa de Valors de Castilla-La Mancha va arribar en aquesta situació de 3.500 milions d'euros de dèficit? El que ara se'ns ho explica. Primer, perquè els seus directius ja en donaven de crèdit ja, però tenien el costum de donar-se-la entre ells i no el tornaven. I, en segon lloc, perquè la Caixa de Castilla-La Mancha va fer una gran inversió construint un aeroport a Ciutat Real, que deu fer 10 anys que està inaugurat, suposo que sí, però en funcionament gens ni. Qui eren els responsables de la Caixa de Valors de Castilla-La Mancha? El president i el vicepresident. I el president, un senyor que ja ha trepitjat, quan ha trepitjat a la presó algunes hores, que es diu Juan Pedro Hernández Mouto, entre parèntesi, antic senador del PSOE. I qui és el vicepresident? Un senyor que es diu Ignacio López de Hierro. Aquest no ha tocat a la presó i molt em temo que no la tocarà. Ningú sap qui és. Ignacio López de Hierro és el marit d'una senyora que es diu Dolores de Cospedal, ministra de Defensa i secretària general del Partit Popular. Aquests són els que ens governen. I per tant, d'aquesta manera, evidentment, tindrem diners no per la sanitat, no per les pensions, però tindrem diners per les catòlics. Aquest és el primer element que voldria posar en valor. I l'altra despesa absurda. Alguns que em coneixen ja saben que és una neura, però és inevitable. És la despesa militar. Estem gastant quantitats inconmensurables de diner en despesa militar, quan no estem sotmesos a ni una sola amenaça. Mireu, el passat mes d'octubre, novembre, em van cridar uns mestres de Barcelona que estaven fent això que esteu fent vosaltres, que era una tancada. Per què feien ells la tancada? No per raons sanitàries, però per un altre tema, que indirectament sí que té raons sanitàries. Feien una tancada perquè es queixaven de la insuficiència de les beques menjador. Hi ha barris de Barcelona, aquesta tancada la feien al barri del Raval, que si els nanos no van a dir a escola, no tenen plat calent allò. Fins i tot hi ha escoles del Raval, no sé si que veus passa, que per Setmana Santa i per Nadal tenen les portes obertes. No per fer classe, sinó perquè els nanos vagin allà i menjin una cosa. Aquests mestres consideraven que l'import destinat a aquestes menjadors per la Generalitat era insuficient. Quin import té la Generalitat destinat a aquest menjador? 50 milions d'euros a l'any. Què demanaven aquests mestres? 4 vegades més, 200 milions d'euros a l'any, que deien que eren imprescindibles per a aquest menjador. Però mira, però, mentre la Generalitat només té 50 milions d'euros a l'any per a aquest menjador, ara fem una trampeta. No pas la Generalitat, sinó a un nivell més alt. Govern central, no tenen 50 milions d'euros a l'any, tenen una mica més, 52 milions d'euros, però atenció, no a l'any, sinó al dia per despesa militar. El govern espanyol esmerça diàriament 52 milions d'euros per preparar guerres, això sí, contra enemics inexistents. Cap tipus de raó. La insensatesa més gran, però atenció! A la circunscripció de Tarragona, de Barcelona, de Lleida, de Saragossa, de Zamora i de Valladolid, i de Sevilla i d'Alacant, tenim uns ínclits diputats que voten favorablement cada any uns pressupostos de l'Estat que contenen aquesta aberració dins dels seus grups. Diguem-los-hi, perquè el diputat pel carrer sempre en trobarem un altre. Diguem-los, no pot ser. No, ens ho diu el partit. No pot ser. Aquesta insensatesa, 52 milions d'euros per una despesa militar absurda, completament absurda. Puc posar a mi de peus perquè és una cosa. Vaig fer la tesi doctoral sobre la despesa militar i per tant la conec al dedillo. M'hi vaig dedicar molts anys. Us puc assegurar que és absolutament inútil, absurda i estúpida. I s'ha de dir amb totes les paraules en què s'ha. Per tant, no podem seguir aquesta. Una despesa militar que no té cap tipus de sentit. Que no sé si és una nena i ja fa bé de rubricar.
davant d'aquesta despesa, un s'ha de queixar. És un nen o una nena? Què passa? Hem de canviar els ingressos, hem de canviar les despeses. Si no, difícilment. Abans he notat, quan he parlat d'aquesta situació bancària deficitària, d'una cosa que no sigui només parlar en negatiu, que també construïm aspectes en positiu. I he dit una mica així, mig en broma, mig en sèrio, que una alternativa per això seria que ens comencéssim a desentendre d'aquestes banques convencionals, totes elles estafadores, i ens dediquéssim a treballar amb allò que per sort ja existeix, que s'anomena banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és 100% contradictària, perquè reuneix dues paraules que no s'avenen gens entre si. Quan vam començar a parlar de la banca ètica, ho recordaré sempre, va ser amb una trobada que 52 organitzacions catalanes van celebrar a Barcelona l'any 1999, és a dir, ara fa 18 anys, i van dir cal que Catalunya comenci a haver-hi banca ètica. L'endemà em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, vostè es dedica a això de la banca ètica, i vaig dir, mira, que vam tenir una reunió. Diu, però vostè s'ha donat compte que l'expressió banca ètica és un oxímoron. I m'hi dic, perdoni, però jo això d'oxímoron no sé què vols. Diu, sí, home, l'oxímoron és una expressió que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera, perquè si jo pronuncio obre la banca, l'ètica surt volant. I quan jo pronuncio obre l'ètica a la banca, no la trobes allà. Bé, em va agradar aquesta idea d'oxímoron, i tant em va agradar que gairebé com a divertimento em vaig dedicar a fer una petita llista, una col·lecció d'oxímorons. I vaig dir, mira, faràs col·lecció. Vaig obrir la llibreta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica, d'acord. Però perquè una col·lecció sigui fructífera, no en tens prou amb una peça. Una col·lecció ha de tenir diverses peces. I vaig dir, quina altra peça posaràs a la teva col·lecció? Vaig tenir sort. Per aquest moment passava al carrer, justament estava circulant una furgoneta. Endavant, endavant. Hola. Hola. Penso que la veritat és que... Justament llavors estava passant una furgoneta i aquella furgoneta posava fusteria metàl·lica. Aquells dies estàvem en plena guerra a l'Iraq. Vaig escoltar les notícies per la ràdio la nit i per les notícies deien en esta población, obviamente, ir aquí, ha caído fuego amigo. Y como él pensaba que el fuego no se podía hacer enemigo, pero ahora que el fuego puede ser amigo. Total, banca ètica, fusteria metàl·lica, fuego amigo, col·lecció de s'anima. Em trobo un company i em diu, què fas? Diu, col·lecció d'oxima. Diu, ja deus haver posat aquell que va fer famós un còmic americà que es deia Groucho Marx. I sí, penso que tots sabem qui era Groucho Marx. Però què deia? Jo sempre deia el mateix, intel·ligència militar. Molt bé, em va semblar que també era una expressió adequada. I no fa gaire temps, allà a Barcelona, amb la seva xicota, em va dir, diu, ara estem creant una nova ONG aquí a Barcelona. I la veritat és que hi ha moltes de ONGs a Barcelona, però mira, si se'n crea una de més, ben vinguda serà. Com es dirà? Diu, es dirà, aduaners sense fronteres. És un altre oxímoron d'aquest any. Bé, doncs es pot fer, sens dubte, molta brometa amb el tema de l'oxímoron. Però el que és cert és que avui, afortunadament, i des d'aquell moment llunyà de l'any 99 que es parlava, ja han començat a ser fructíferes a Catalunya banques com Fiari, com Triodos Bank, com COP57, com el Sesc Oliveira contra l'atur, com Oico Crèdit, petits bancs que ja funcionen a través dels criteris propis de la banca. I quins són? Tres. Primer, transparència. Una banca ètica sempre és transparent. Transparent què vol dir? Dues coses. Que per una banda t'explica a on van a parar els diners en forma de crèdit. Ara, no fa gaire setmana, em van enviar el dia d'un d'aquestes bandes, que es diu COP57, i deien, mira, aquí et posem tots els crèdits que hem atorgat, no sé si l'últim trimestre o l'últim mitjà,
I allà tens pàgines i pàgines dient, hem donat aquest crèdit, aquest, hem donat aquest crèdit, aquest. O sigui que tu pots saber els teus diners, a qui els donen, i t'explica qui és l'empresa que els rep, perquè tu sàpigues si t'agrada o no t'agrada, si tenen una posició correcta o no. I si et sembla que no inverteixen bé, pots aixecar el dit i dir, escolta, perdona, transparència. Però també transparència inversa. Què vol dir transparència inversa? Vol dir que si una banca ètica jo hi vaig a fer una aportació de 100 euros, se me la queda. Però si vaig a una banca ètica a fer una aportació de 10.000 euros, però se me la queda. Em diuen, escolti, justifiqui'm vostè d'on t'ha obtingut 10.000 euros. No volem que sigui diner negre, no volem que sigui diner brut, no volem que sigui diner blanc. Aquesta és la primera condició de la banca ètica. Transparència. Segona condició, el que ells anomenen criteris negatius. Què vol dir criteris negatius? Sàpiga que mai invertirem res en armes, res en drogues, res en nuclears, res en prostitució, res en explotació infantil, res en negocis bruts. Atenció, això és molt important. Perquè resulta que nosaltres de vegades anem com uns angelets, diem que no volem armes, que no volem guerra, que no volem prostitució, i anem posant els nostres diners en els bancs que els inverteixen en armes, en prostitució i les coses. I encara una cosa pitjor, i ho vull crear mala consciència de tu, si algú té, que vici d'aquí li en val, però li diré una cosa absolutament perversa. Es diuen fons de pensions. Ara els temps hem canviat, perquè ningú té. Però aquella època, diguem, abans de la crisi, algú acabava la carrera, es posava a treballar, i el convertia en un ballar mític que va esdevenir mileurista. I què feia? Quan tenia la nòmina assegurada, de seguida l'anava a veure un banc o una companyia d'assegurances, li deia, escolta, a partir d'ara te cobraràs 1.000 euros cada mes. Sigues prudent, fes guardiola, separa 50 euros dels teus 1.000, posa'ls en un fons de pensions, et quedes i vius amb els altres 950, i el dia que ets vivis, com que ja hi ha pensions, perquè ara es pot mantenir, no es pot mantenir perquè hi ha tot l'anterior, i per tant, aleshores, tindràs assegurança de tenir una bona pensió. I tu, com un xaiet, anaves col·locant 50 euros cada any i no els podies tocar, perquè fins que et jubiles, el fons de pensions, doncs que en un cas de força major, és intocable. De manera que tu, des dels 25 anys, quan començaves a treballar, fins als 65 que et jubilaves, cada mes anaves cobrant els teus 50 eurets i mai a la vida et deia on anava a rebre. Mai. I tu anaves pel món dient no vull nuclears, no vull prostitució, no vull droga, no vull explotació infantil, no vull guerra, i cada mes tu 50 euros puntualment a la guerra, a la prostitució infantil. Aleshores, això està. I la banca ètica, pot dir, criteri de vida. I finalment la banca ètica què fa? Criteris positius. Sàpiga vostè que els seus diners aniran a parar sempre, exclusivament, a tres finalitats. Primera, generació de feina, normalment finançant cooperatives. En segon lloc, educació i cultura. En tercer lloc, protecció del medi ambient. I tu saps que aquí s'acaba l'història. De manera, amb totes aquestes formes, jo penso que podem començar a canviar aquest món pervers de les finances. No dubtes en que aquí han crescut coses d'aquesta mena, des de fa poc més dia, com és haver-hi fons de pensions, fins i tot de caràcter ètic. Poden haver-hi actuacions d'aquesta mena amb les quals penso que hem de treballar. Perquè si no canviem aquesta situació, la banca cada vegada ens deixarà més, malmenys, com vosaltres que sabeu. Són diferents passants. Podríem seguir, però em penso que ja he parlat gairebé una hora, i no sé si obliga la pena, doncs no, m'he preguntat quant temps tenia, però si va bé... No sé, podríem obrir... Dues coses més. Dues coses més. Potser hi ha gent que... Va, no hi ha... Només dues coses més. El que té una més directament i l'altra més indirectament a veure amb els temes que tracta. El que té més directament a veure amb el tema, sens dubte, la qüestió laboral i la seva reivindicació. Avui dia, també ho comentava el Pablo abans, ens estan enganyant. Ens estan dient que estem en un bon moment, que la crisi ja s'ha anat, que el PIB ja està pujant, que la crisi ja està baixant, i que visca la Pepa i que votem el senyor Rajoy, que ho fa molt bé. Això, com si fos. Bé, a veure, primer, el PIB pujant, jo no diré pas que no,
però equivocant-me. Però és una cosa que ja em van ensenyar de jove a la facultat. El PIB és un instrument fals de càlcul. Quan tothom fa servir el PIB, ens enganya. Perquè veieu que el PIB mesura fluxes, però no mesura estocs. Us explicaré un exemple. Fa uns 3 o 4 anys, recordareu, al Japó hi hagué un important terratrèmol. Una part important, el 10 o el 15% del territori, va quedar malmès per aquell terratrèmol. Els ponts destruïts, les carreteres malament, els edificis per terra, molt bé. L'endemà del terratrèmol, el PIB del Japó no s'havia mogut. El país havia perdut el 10% de la riquesa, no s'havia mogut. Però l'endemà passat van entrar els primers camions, els primers bulldozers, van començar a fer obra, van començar a reconstruir, van començar a pagar benzina, a pagar salaris, a pagar totxos, i automàticament això era curs. L'endemà passat va començar a pujar el PIB del Japó, però no havia baixat, encara que s'havia destruït tot. Perquè el PIB mesura només els fluxos, no la riquesa, no l'estoc. Primera cosa que fa malament el PIB. Segona cosa que fa malament, el PIB et diu, sí, què es produeix, què es paga, però no et diu la distribució de com això s'ha. Pot ser que sigui l'1% de la població que s'emporti el 99% del PIB i encara que el PIB vagi augmentant, els únics que augmenten són aquell 1% que té el 99%. El qual és veritat, eh? Hi ha, ho ha dit l'últim informe d'Interwon Oxfam, 8 persones en el món que tenen la mateixa renda que la meitat de la població mundial. Un d'ells, home, això té que era. Bé, resulta que, evidentment, encara que siguin que puja el PIB, si no ens diuen com es distribueix, no es veu. Primera falla. I segona falla. Diu que disminueixen les xifres d'atur. Atenció. Potser sí. Quantitativament disminueixen. Però a canvi de què? A canvi d'uns treballs absolutament precaris. Un senyor que estava aturat, ara ja no està a la llista de dues, perquè li han fet un contracte per una hora d'un treball absolutament precari. Però és que aquell senyor que tenia feina fixa també l'any passat un contracte d'una hora, amb la qual la situació és molt pitjor. I la població s'ho creu. Només cal que surtin 2 o 3 per la televisió i ho expliquin, i ho anarem millor, i Espanya va bé, i coses d'aquesta manera, i ximpolies d'aquesta manera. Perquè no s'ha fet mai res del que s'hauria de fer. I què s'hauria de fer? Jo crec que fonamentalment, dues coses. Una, que no l'explicaré perquè em portaria l'altra xerrada sencera i seria bastant. Frenar l'arrel bàsica d'aquesta crisi. Hi ha una arrel grossa i una arrel petita. La grossa és un capitalisme i una d'entre. Però l'arrel petita es diu especulació. Aquesta crisi que hem tingut és fruit de l'especulació. I aquí ho hem viscut la mar d'Aré. Especulació immobiliària, a Nova York, especulació bursària, especulació a tot arreu. I ara que ens diuen que ha sortit de la crisi, torna a haver-hi especulació immobiliària, com bé sabeu. No s'ha posat fre a l'arrel de la crisi. No hi ha hagut la més mínima intenció. I com tenim la més intenció, evidentment no. Per què? Perquè els bancs especuladors no interessen. El més important banc especulador del món és un banc nord-americà que es diu Goldman Sachs. Atenció, els 6 darrers ministres d'Economia, perdó, els 7 darrers ministres d'Economia que han servit en els 7 darrers presidents dels Estats Units, en 5 casos, abans de ser ministres, eren directius de Goldman Sachs. I en el cas que eren els 2 ministres, eren els 2 secretaris d'Estat, els 2 d'Europa. Ara fa 2 mesos, el senyor Donald Trump va nomenar el seu nou ministre d'Economia. I era un alt càrrec de Goldman Sachs. Quan fa uns anys, un senyor que va passar gairebé desapercebut, però que era bastant bo, que era primer ministre de la Gran Bretanya, era el successor del Tony Blair, un que es deia Gordon Brown, un senyor de l'Isona. En Gordon Brown va dir, hem de frenar l'especulació. Aquest és l'origen de la crisi. Posaré una taxa, que té un nom conegut, taxa Tobin, que significa un impost sobre els especuladors. Que quan tu compres o tu vens amb voluntat especulativa, hagis de pagar l'1 per 1000 del que compres o el que vens, perquè així et frenem la voluntat especulativa. Quan en Gordon Brown va dir, tiraré una llei d'aquest estil endavant,
el mateix dia que feia el discurs televisiu, sortia volant de Washington cap a Londres el ministre d'Economia d'en Barack Obama amb una sola instrucció: impedir que el senyor Gordon Brown tirés endavant. Així en tant, no es pot tirar endavant aquest cas. Però li hem impedit absolutament. Aquests de Goldman Sachs tenen un pes enorme. Fa cosa d'uns 8 o 9 anys hi havia un primer ministre de Grècia, del qual potser recordeu el nom, es deia Papandreou. I aquest Papandreou va dir: Grècia està molt mal. Grècia no podrà mai pagar el deute que té, entre altres el banc americà. Per tant, per assegurar que el poble vol això, penso fer un referèndum per dir als grecs si volen o no volen deixar de parlar. Va fer aquest discurs aquesta tarda. L'endemà al matí, sense que hi haguessin eleccions a Grècia, sense que hi hagués cap cop d'estat, el senyor Papandreou era destituït com a primer ministre de Grècia. Immediatament nomenava nou primer ministre un senyor que es deia Lucas Papadimos, que per cert va tenir un atemptat la setmana passada. I qui era aquest Lucas Papadimos? El director de Grècia de la banca Goldman Sachs. Però, atenció, a Itàlia hi havia un primer ministre que no ens agradava, almenys a mi no m'agradava, es deia Silvio Berlusconi. Un dia es vàrem assabentar com Berlusconi havia deixat de ser primer ministre d'Itàlia. Però no, va ser pitjor remei que el vol. Perquè en lloc de Berlusconi van posar com a primer ministre d'Itàlia, sense eleccions tot això, com un senyor que es diu Mario Monti, 8 anys directiu de la banca Goldman Sachs. Però atenció, se posaran a la butxaca i treu un bitllet de 5, de 10, de 20, de 50 euros sobre el matí, mireu qui l'identifica. El president del Banc Central Europeu, un senyor que es diu Mario Draghi. Què feia aquest Mario Draghi abans? Director de Goldman Sachs. Evidentment, no ha canviat res. Per tant, aquesta crisi la tindrem sempre. A no ser que intentem caminar per uns altres migrants. I, també abans ho comentava amb ell, jo penso que la meva manera és canviar el sistema empresarial, intentar evitar al màxim les transnacionals i intentar evitar al màxim aquestes empreses que tenen que construir una economia alternativa. I jo amb això tinc bastant optimisme, bastant de fer, que s'estan creant, per exemple, si m'hi ha anat a Barcelona, a la fira de l'autonomia social, solidària, cooperativa, ecològica, no sé què, que mou molta gent, mou molta gent, i que se celebra puntualment cada any a Barcelona i amb altres poblacions catalanes també, i comencen a plantejar quina economia volem. Aquella economia en què el treballador i el capitalista sigui la mateixa persona. Tanquem el capitalisme. L'única manera de fer-ho és que el capital i el treball estiguin a la mateixa. Això és problema. I l'altre cas que us vull dir, perquè ara sigui el ministre de l'Estat, potser el d'altres anys, és que tot això només ho hem de fer si tenim bona informació. I malauradament, encara que ens trobem amb allò que s'anomena la societat de la informació i la comunicació, no sabem res de res, de res, de res del que passa. Absolutament de res, de res. Mireu, el diari més important de França es diu Le Figaro. Però mira d'on? Le Figaro té un nom. Un senyor que ara fa pocs mesos va sortir de la presó. Algú em dirà, i per què va sortir de la presó? Lògicament perquè hi era. I per què hi era? Doncs per raó senzilla. No per res a veure amb el seu diari, sinó perquè l'home, a més de ser l'home de Figaro, era alcalde del seu poble, un poblet dels afores de París que es diu Corbeil-Essonnes. L'home li diu parisià. I es va descobrir que ell havia guanyat les eleccions d'alcalde amb una campanya electoral en què havia amenaçat en els seus rivals electorals. En totes les campanyes electorals sempre amenaces els rivals. Però ell tenia una manera especial de fer-ho, que els amenaçava a punta de pistola. Es va descobrir i ho van empresonar, és com que dic. Ara l'home ha sortit de la presó. No fa gaire, perquè s'ho va fer. Però atenció, que vagi en compte, perquè si es posa a caminar i camina en direcció nord, que en porti 180 quilòmetres caminant, creurà la frontera de Bèlgica i es trobarà a la presó una altra vegada.
perquè aquest senyor ja fa temps que té una condemna ferma de 8 anys de presó al damunt per estafa que comès a Bèlgica. Qui és aquest meravellós personatge? L'amo del diari més important de França. Estafador a Bèlgica. Amenaçador pistola als rivals de la Torre. Però no ho vol. Aquest senyor és el més important fabricant d'armament de França. Aquest senyor es diu Serge Dassault, i fa els avions de combat de la marca Dassault. Avions de combat que ja feia el seu pare, que havia fet molts milions fent avions de combat. I mira per on, el seu pare, com a bona persona rica que era, va fer de papar rics, de mecenes, un mecenatge, i resulta que va fer de mecenes i va apoyar amb un jove francès, li va pagar els estudis, li va pagar les formacions a l'estranger, li va pagar feinetes al Torn de França i finalment li va dir, ara t'he apoyat molt, mira d'espavilar-te, a veure si espavilant-te en tornes als favors que t'he prestat. El xicot es va espavilar considerablement, perquè el xicot a hores d'ara no és un xicot, és un respectable veller, que es diu Jacques Chirac, durant 12 anys president de França. Aquesta és la màfia que ens governa, i per tant així van les notícies. Què diran els francesos el dia que hi hagi una guerra a Iraq quan el diari més important que llegeixen diu que visca la terra perquè rendrem més en lloc? Ens enganyen, sempre. Els amos dels diaris, de les ràdios, de les televisions, tenen molt interès en enganyar-nos. I si no tenen interès en enganyar-nos, encara tenen un altre interès, que no sé si és millor o és pitjor, que és distreure'ns, perquè no pensem en res de res de res. I us asseguro que de distreure'ns en saben la tia. Com ho fan això d'Isterra? Dimarts, Copa del Rei. Dimecres, Copa del Rei. Dijous, Copa de l'Oberta. Divendres, no hi ha res. Dissabte, partida avançada del diumenge. Diumenge, la vida. Dilluns, no hi ha res. I dimarts, torna a començar. Això que dic era un problema, perquè divendres i dilluns ens quedaven sense futbol. De manera que els que pensen per nosaltres i pretenen que nosaltres no pensem res de res, van dir, això no pot ser, aquesta gent es queda a casa, aquesta gent va venir, però no pot ser. I van decidir fer un partit avançat, que abans era de segona i ara és de primera, els divendres, i un de l'adversat, que sempre ha sigut de primera, els dilluns. I així tindríem futbol els 7 dies de la setmana. Però això té un problema, que us coneixeu tots, perquè l'estem atrevessant en aquest moment. Quan acaba el maig i comença juny, s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba la Copa del Rei, la Copa d'Europa, la UEFA, s'acaba tot. I ara què fem del personal fins setembre, mare de Déu? Igual llegeixen una dotzena de llibres, això no ho pot ser, i ara els podem adoptar, cap problema, cap problema. Els imbecilitzem. I us asseguro que van trobar un sistema d'imbecilització que llinda la perfecció, i que es diu Telecinco. Per cert, el canal de televisió més vist a Catalunya, no serem mai independents, mai serem independents, si el primer canal de televisió que mirem es diu Telecinco. De manera que, en resum dels comptes, tanquem el televisor, mirem que avui en dia tenim digitals, tenim revistes prioritzades, tenim pàgines web, tenim ONGs que ens donen informació i sabrem una mica més les coses per tal de que no s'ho fem. Ho deixo aquí perquè ara sí que he posat molt pel vostre temps i si hi ha ganes ens esperem una mica de... Jo volia fer una pregunta perquè està relacionada amb la estructura del moviment d'empresa davant la negociació de conveni i les diferents retallades. El tema econòmic sempre és el tema estrella. Ens trobem que davant de qualsevol reivindicació la resposta és que no hi ha diners i òbviament aquest discurs que el discurs general d'aquestes xerrades no s'ha fet tot el suficient, òbviament, però cada vegada si se planteja o sigui és com... Se planteja com una generació, està fora completament de context. La qüestió és que, tret d'això, tampoc tens moltes eines per encaminar la situació perquè no tenim recursos. No sé si ens podríem donar algun tipus
Vull dir que anem, nosaltres tenim negociació a llarga tallada i l'empresa sempre és no hi ha diners, no assolim el pressupost que marca la llei i, òbviament, no ens regatellarem els sous perquè s'ha proposat que la direcció es regatella els sous. Ni a l'altre que no sigui. Llavors, davant d'una realitat que està per parlar com a cosa, ens trobem amb una dificultat molt gran per tornar a la pràctica. No sé si també hem dificultat, no sé, o una manera de... No, no, parlava una mica abans amb tu mateix. Jo diria que davant d'això l'única resposta és la unitat sindical. Tu diria que són sense sindicats i doncs, sense sindicats és complicat. És complicat. I encara que fos un sol, en un cas d'un hospital, per si està greu, però en un cas d'una gran empresa, encara que fos un sol, l'altre no ho fa. Deslocalitza i s'acaba l'història. En un hospital no ho veia, el poden localitzar. Però això va passar, per exemple, a Alemanya, amb una empresa ben coneguda, la Volkswagen. Els treballadors de la Volkswagen a Alemanya van estar a la ciutat de Stuttgart 4 mesos de vaga, sense cobrar ni 5, per una plataforma reivindicativa que no els van aconseguir. Al cap de 4 mesos van haver de tornar amb el camp baix a treballar, havent perdut aquest sol. Aquest havia el seu fracàs. Hi havia un sol sindicat, eh? El sindicat del material alemany, que és molt fort. Per què hi havia aquest fracàs? Perquè la Volkswagen havia perdut. Té una planta productora al Brasil. I quan va saber que Alemanya faria en vaga, van carregar Sao Paulo que fessin hores extres i cobria més que de sobres la producció d'Alemanya. I amb uns sous més barats. De manera que com més durava la vaga, més contenta estava la direcció de Volkswagen. Lliçó que han de prendre els alemanys, no vosaltres, perquè no hi ha l'organització, que la propera vaga que facin o la pacten amb els brasilers o més el que la facin. I això vol dir un treball sindical. Unitat sindical internacional i, en el vostre cas, unitat sindical entre tots els sindicats. Però l'altra part del problema, si una mica amb el que deia el Pablo, és que, esclar, nosaltres com a representants sindicals directament amb els representants de Goldman Sachs no podem negociar. Ni tan sols podem arribar als polítics de la Generalitat que representa que són els que decideixen diners cap aquí o diners cap allà. Nosaltres només podem negociar amb 4 metats, bueno, 4 metats que cobren un bastó, no? Són els directius de l'empresa, que ens els posen allà, són les cares visibles, i que només ens diuen, mira, no podem passar d'aquesta ratlla, ens han dit que no podem passar d'aquí, o sigui que no es pot fer res. I clar, ells que no poden fer res, nosaltres que no podem acceptar més retallades, doncs ens quedem així, no? No sé què hauríem de fer, si passar d'ells i anar directament a la Generalitat a empaitar el senyor Comín, o ocupar el Sara i que pagui la Mansió Prada, és que ja no sé, però ens trobem que no tenim moltes vegades interlocutor clar a qui pressionar per aconseguir les nostres reivindicacions, no? Potser mai caldria saber qui són aquests medats, quins interessos poden dir que fan. La zona aquesta de Mataró, Pineda, Calella, va funcionar, ara no ha funcionat, una revista que es deia que fem llet, no sé si no ho veus mai. Aquí va tapar el ritme, i en allà va començar a destapar coses hospitalàries de la zona que Déu del rumor, jo no sé si hauria fet un fet llit però ja ha passat, se'n va anar al Parlament i jo penso que feia millor que no l'havia vist, i a veure si veus què ha passat, que s'ha acabat el fet llit allà, però podria haver fet llit aquí, perquè si comences a destapar aquest matat no és tan matat, aquest matat és que està als dos d'aquest i aquest el d'una l'altre, comença que hi ha un caldo de cultiu que potser tens més força que no sé, no és una qüestió sindical, és un desastre, però no hi ha un cas que són. Un carajillo ja, directament. Un carajillo en lloc d'un cafè en llet. A mi se m'ocorre algo, és a dir, una cosa és un problema sindical en la Volkswagen en Alemanya, i otra cosa és en un hospital no estamos vendiendo un producto, lo que estamos haciendo es ofrecer salud y proteger la salud de todas las personas. Es decir, que el bien es un bien no tangible, es un bien no tangible físicamente, pero sí tangible en la población, es algo que la población nota, que tiene mejor calidad en la asistencia sanitaria. No cabe decir los avances que los movimientos sociales aquí en Tarragona han conseguido con, por ejemplo, con la apertura de hemodinámica 24 horas, es decir, ahora cuando hay 476 infartos que no van a Barcelona para tratarse y los tratamos aquí. Es decir, que no tenemos que pensar que no tenemos fuerza, entre todos tenemos mucha fuerza y, como dice Arcadi, pues la unidad es fundamental. Gracias.
En principio, dar las gracias por su conferencia y comentar, a raíz de lo que ha comentado el compañero, que nuestra situación es lo que ha comentado. Nosotros estamos con el factor humano a pie, ¿no? Como se ha dicho, a pie de cama, ¿no? Entonces aquí el profesional que trabaja en la institución no deja de ser un profesional que no sé, que le llaman vocacional, habrá gente vocacional, habrá que no, pero sí que es verdad que los empresarios eso lo han tomado como suyo, ¿no? Es decir, como el personal es vocacional, incluso trabajarían si les pagaran tanto, ¿no? Es decir, que encima de todo, como si tuviésemos que dar gracias de lo que tenemos. Esto sería como a modo de reflexión. Y luego el tema del sector sanitario. El sector sanitario, esto ya no vamos de lo pequeño, ¿no? A lo general, el sector sanitario, desde que se está gestionando, desde que sus gestores son gestores que no tienen nada que ver con la profesión sanitaria, que son gestores, gente que viene de la economía, de otras disciplinas, ahí yo, y esto es donde yo he visto que la situación se está desmadrando, ¿no? Antes las instituciones, como es este hospital, que no ha dejado de ser una institución donde a veces lo gestionaban los propios profesionales, ahora ha dejado de ser gestionada por estas personas y lo están gestionando personas ajenas al sistema, ¿no? Entonces yo, por ejemplo, veo un gran paralelismo entre los que ahora que estoy en el comité, como miembro del comité, veo personas que no saben lo que hacemos, no saben qué problemas tenemos, no saben nuestros problemas del día a día, ¿no? Ellos están en un sector donde hacen un balance. Yo creo que, bueno, es que no tengo nada más que decir, ¿no? Y no tienen en cuenta nuestra profesión, no tienen en cuenta la comunidad, no tienen en cuenta cuáles son nuestras necesidades. Entonces nosotros, como miembros del comité, lo que intentamos es poner freno a esa manera de gestionar, a esa manera de... Pero no es fácil, es lo que usted ha comentado. No dejamos de ser un grupo reducido, no dejamos de ser... pues eso, que tenemos ideas, pero nos falta esa valentía para decir tenemos el poder y podemos erradicarlos y podemos llegar... No es fácil llegar a su mundo, a su esfera, a su... Lo has comentado a lo largo de toda tu reflexión. Una persona que está en un lugar y que ha tenido una idea adecuada, al otro día lo han hecho dimitir o lo han sacado del sistema, ¿no? Es decir, nosotros a Petit Comité, pues bueno, tenemos esperanzas, pero vemos que es algo que nos viene impuesto y que estamos ahí intentando gestionarlo. Y por ejemplo hoy hay que felicitar a Pablo por hacer que, ¿no?, que estés aquí y bueno, aportar, intentar pues eso, que frenar todo este proceso que nos está viniendo, que lo entendemos, pero que tenemos que hacerlo extensible, que tú lo estás haciendo muy bien. Claro, es lo que dices, es muy fácil, digo, como digo, es muy difícil fer-ho i més donar consells amb nosaltres que no conec. Però jo en general soc persona esperançada i crec que en el de Torres Bagaldes han caigut, perquè només us posaré un exemple. Molt senzill, no té res a veure ni amb un hospital ni res, però sí amb la força de les persones davant dels grans poders. La segona empresa de petroli més gran del món es diu Shell, tots la coneixeu. Per cert, i em trobarem que sí, accionista principal de Shell de tota la vida, el rei d'Holanda, tant com ara. Bé, Shell havia construït als anys 70 una quantitat notable de plataformes marines d'aquestes que treuen el petroli, que veuen vehicles, torres, així. Però aquestes torres tenen una pega, que un cop han extret el petroli de sota, estan obsoletes. A la Mar del Nord, una d'aquestes torres va quedar vella i la Shell va decidir que no hi seria res, que se l'havia de treure de sobre, i va pensar que la millor manera de treure-se de sobre era igual com els que teniu més edat recordareu, com es van treure de sobre al camp de l'Espanyol de Barcelona, si es posava uns petardets al costat i fent que se'n posés al camp, si algú ho recorda. Tal, volien posar uns petardets al costat de la torre i tot. Però, esclar, això era una porqueria, perquè aquesta torre posada allà deixava petroli, però més aigua.
de seguida es van aixecar una gent, que tots coneixeu, i que es diuen Greenpeace. I li van dir a la gent, a la Shell, escolti, vostè no pot enfonsar aquesta cosa. Vostè deixarà per centenars i milers d'anys aquest tros del mar del nord ple de cocaïna. Si vostè ha muntat aquesta plataforma, cargola, cargola, l'ha de desmuntar, cargola, cargola. Els de la Shell van dir, ni pensar. Això costa molts diners, ja no es troba per res, posarem els petarrets. I els de Greenpeace què van dir? Boicot a la Shell. I van demanar a tota la zona perifèrica de la mar del nord, el qual volia dir França, Bèlgica, Holanda, Alemanya, Dinamarca, Anglaterra, van fer grans crides a la població que boicotegés del tot les compres a les benzineres de la Shell. Van fer cas. En 3 mesos, les vendes de la Shell en aquesta zona van baixar en picat i finalment va ser la mateixa Shell que es va dirigir a Greenpeace i va dir, escolti, ens ho hem pensat, eh? Ho desmuntarem un cargol a cargol i sé que l'altre. Dic, torres més alt que Greenpeace. No hem de perdre mai l'esperança, sempre de dir el contrari. Es fa, Greenpeace està molt bé organitzat, la gent era molt sensible amb aquest tema, el moment era adequat, però s'han de fer. Molt bé. Hi ha una batalla amb la veritat. I la veritat és que en aquest hospital hi ha una gestió basada en una gran quantitat de càrrecs intermitjos que no porten res, doncs això s'hauria d'evidenciar. S'ha d'evidenciar també que aquesta estructura plantejada sobre la base de patrimoni i de poder de decisió està basada en interessos de compra, únicament de compra, de decidir a qui compro i direcció de comprar. Per tant, és un entramat de negoci que no se defineix en la pròpia gestió, sinó en el propi exercici de la decisió. Per tant, el primer que s'ha de lluitar és trencar amb aquesta forma de decidir les coses, per tant, si no es trenquen això no es canviarà res. I el rei Afons és que al final el model no ho marca. Vull dir, l'ètica del model no es marca, vull dir, ho marca la dinàmica que s'assoleix. Vull dir, jo puc assumir que aquest model, vull dir, mixta podria funcionar si estigués ben gestionat, però és que la realitat ens diu que en cap lloc on s'ha aplicat ha funcionat. Vull dir, atenint-nos a la certesa de les coses i no posicionant en defensa de models simplement perquè tenim algun interès en un moment donat o en un moment puntual. Perquè l'opacitat amb la que se gestiona aquest hospital, jo no crec que se pugui extrapolar a qualsevol altre. I és simplement perquè des de l'inici no s'ha censurat la informació. Ningú, des del comitè d'empresa, cada setmana hauríeu de fotre una nota de premsa dient el que no se'l diu. Vull dir, fotent canya, és que no... Vull dir, això és el que personalment penso que s'ha de... Per fer-nos passius. Perquè la complaença del sistema és com dir, jo amb aquest hospital tinc una gestió de 4 milions d'euros, o 10, o 20, o els que siguin. Al final dius, vale, no puc retallar més, doncs repartim els diners de manera més equànima. És tan senzill com dir, no pot ser que algú cobri 96.000 euros, l'altre cobri, vull dir, tinguis una sèrie de càrrecs intermitges que tots passen de 50.000, i després tinguem la majoria, el que és la pròpia assistència, que cobri un menys, vull dir, que sigui el més mal pagat, vull dir, això és el primer que s'ha de denunciar. Que bon, perquè... Això s'ha plantejat, s'ha plantejat, però... Diguéssim, una gran veritat amb la boca molt petita, perquè són 3 hores de reunions, diguéssim, d'una sèrie de punts que tots s'arreglen amb la base, que és com, si en teniu més, no ho cobreu tant, i repartiu, i se reparteix, però aquesta realitat està totalment en marge de la realitat sindical actual. Però altra cosa és que la puguis fer a base de pressió social, però només diem, o sigui, es planteja així, és com, què estàs dient? Seguim amb el tema, saps? I si no prospera, se queda allí. Però la realitat és que dins el pla funcional que dona la Generalitat, tu en aquest hospital necessitaries 4 neurologs i n'anés amb uns 2. Aquesta és una realitat evident, i això s'ha de ficar en evidència. I tu agafes tot l'esquema de funcionament proposat a nivell tècnic i dius, mira, no complim cap ni un. Vull dir, en aquell moment, i que et vingui una auditoria econòmica dient que has d'eliminar 11 persones, vull dir, quan funciona com funciona, dius, bueno, possiblement el replantejament és clar, no? Quin ha de ser? Vull dir, s'ha d'anar. Sí, d'acord. Vull dir, s'ha d'anar.
resumir la situación económica de los hospitales es complejo, pero es que yo creo que ni ellos lo saben resumir. Es decir, hace 10 años que este hospital no vive, simplemente sobrevive. Entonces, yo me acuerdo de una reunión que tuvimos en el Servicio de Urgencias, que vino nuestro director médico a explicarnos que no sabía, hace 3 o 4 años, no sabía dónde estaba el dinero en fin, y nos decía, yo es que me gustaría poner más recursos, pero es que no sé dónde está no guardado, el dinero. Bueno, entonces, esta es la situación en la que se mueve San Juan de Reus desde hace 10 años, en la que hay 13 causas abiertas, 10 bajo sumario, en el que no se sabe qué es lo que ocurre, y la verdad, con cualquier gestor que venga aquí, se tiene que enfrentar una maraña que es de difícil solución. O sea, de paso, los gestores sanitarios parece que son mejores gestores que los económicos, ¿no? Entonces el mensaje es muy sencillo. Quien no puede repercutir, quien no puede sufrir esta situación son los propios trabajadores. ¿Por qué? Porque es la población quien lo recibe. Entonces, el camino es ese. Yo respecto a lo que comentabas antes, o sea, trabajamos con una realidad que no es tangencial, como hemos puesto con la comparación con la Volkswagen, pero tenemos un enemigo real que sí que es tangente, que son la sanidad, o sea, la sanidad privada, pero no privada porque sea privada sí, sino el tema mutuos y tal. O sea, estamos monetizando la salud en el sentido de que yo, como la señora que haya dicho, tengo una lista de espera 6 meses, si voy por mutuo tengo 3. O sea, se transforma rápida, o sea, se materializa rápidamente la sanidad. O sea, de ser algo como difuso y para todos, a decir, ¿no? Que es tan sencillo como una tarjeta que hace 3 meses antes la visita. Y ese es el gran pocho que tenemos. O sea, yo creo que la sanidad que se hace en Cataluña es muy buena. Es decir, sí. Ahora mismo estamos en la cabeza en Europa, ¿no? De la sanidad que tenemos, ¿no? Es decir, las cosas son, han de ser claras. Es decir, sí. Pero es que el trabajador ha perdido mucho poder adquisitivo. Es decir, la calidad que estamos ofreciendo es buena, ¿eh? Estamos en estándares altos, ¿no? Sí. A costa nuestra. Claro, a costa nuestra. Entonces, lo que ocurre aquí es un defecto de gestión, ¿eh? La calidad que estamos dando es buena, pero la gestión no es la adecuada. Entonces hay que reforzar el papel del Estado. No sé cuáles son las herramientas para reforzar el papel del Estado para que esta adquiera, tenga más recursos económicos. Parece que se abre una esperanza en cuanto a que la apertura de los archivos de los paraísos fiscales, Panamá, etcétera, Wikileaks, pues hace que el que quiera defraudar el dinero pues tenga menos facilidades para hacerlo, o menos valor al menos. Pero hay otro camino que hay que luchar, que es en el de la fiscalidad de las grandes empresas multinacionales, Facebook, Microsoft, etcétera. Habría que ver cuál es el mecanismo para que, si lo que venden fiscalice aquí, no fiscalice en Holanda, en un paraíso fiscal o en Irlanda, ¿no? Entonces, no hi va un mapa de fiscals. Aquí a Catalunya, a l'Espanya en general, tenim el que diuen la SICAP, que són les grans inversió de capital variable. Les grans estructures espanyoles posen els diners fora també, però molts els posen aquí i paguen l'1% d'impost al final d'any. Legalment. Jo crec que la situació és molt més global. Vull dir que el plantejament ja no és una visualització i la mentida que hi ha darrere de totes aquestes falses veritats. I la Merkel, que s'erigeixi com la gran defensora del medi ambient quan té fàbriques aquí que ens tiren la merda, vull dir, no sé, la coherència que hi puc veure amb aquesta dona. Vull dir, la gran defensora del medi ambient a Europa. Vull dir, qüestionem-ho tot, qüestionem des del començament. Coherència i polítiques no s'hi volen. No, però vull dir, la referència no l'he de tindre amb l'Estat, l'he de tindre amb la gent. I la gent aquí, vull dir, ha d'agafar el pes de la seva decisió. Vull dir, no és un valor de gènere que el sanitari sigui més sensible. Vull dir, els que estan al capdavant de l'hospital aquest són metges. No per ser metges pensen en els seus pacients, ja, alguns. I si vols que dic quants metges hi ha en el Parlament. Vull dir, que el Rerefons, real és que els metges, hi ha metges i metges. No, eso lo digo con un estudio americano que venía a decir que los médicos tenían más facilidad para hacer un equipo humano, que los que eran puramente gestores veían más números, y porque realmente cuando tú tienes que dirigir un equipo, un servicio, el que sea, pues el director de servicio tiene ciertas preocupaciones, pero claro, sus preocupaciones son
en términos de mortalidad, de mortalidad humana. Es el único criterio que quisiera yo que siguiese. No, pero es el criterio que sigue Comín, Comín mira mortalidades, Entonces, pues, si alguien es sensible a ese criterio, ¿no? Pues a lo mejor un médico es más sensible a ese criterio que otro. Doncs, molt bé, moltes gràcies a tots. Seguim.